Do! Hola. Què passa? Què? I vas explicant aquí que unes pastilles. Que pastilles? No. No, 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 no. No és pastilles, és diarrea. Ah, no, no. Sí, jo vaig molt suelto. No, no, però jo... No faig tap, jo. D'acord, d'acord, d'acord. No, no, perdona, eh? Si jo no he dit res de pastilles, no. És genètic. No, sí, tu has estat dient tothom a pastilles, tothom que soc un pastillero. No, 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 Joel. També soc un pastillero, però no té res a veure. Doncs... És la diarrea, el meu secret. D'acord, d'acord, d'acord. No, no, però si jo no t'admiro molt, eh? Jo tinc tanta sort. Jo no t'admiro gens. Només et dic que no menteixis, home. No, tranquil. No, ja està. Jo, res més, eh? Va, burro. De nou s'escapoleix i marxa.